Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Bueno, seguim bevent licor de manzana verde. Exacte, perquè això ho gravem igual que l'episodi anterior. I continuem tenint públic, si us plau. Públic, Bravo. aplaudiment. Ah, no. Un dia, Fa a veure, eco, és molt fa trist. eco. tenim aquí un senyor que ha destinat una hora de la seva vida a venir a públic. Amortitzem-lo. Sí. No? I aquí està. Amortitzem. Torna a aplaudir. Vale, Gràcies. Fantàstic. És com el nostre mono de fira. El público, Toni Monsó. Molt bé. I ens ha portat... Seguim i per això menjant. SMR. ens va portar... El programa anterior ens va portar un licor de manzanes i xutxes, i ara estem menjant xutxes. Sí. Bueno, doncs anem per feina. Anem per feina, que avui s'ho ha preparat el Pau i s'ho ha preparat molt. Vinc molt documentat. Segurament serà No el com programa altres. més No com jo. documentat. Sí. Mai ningú ha portat llibres. No hi ha hagut mai llibres damunt la taula. Llibre A groc. veure, estàvem Llibre- en una llibreria i hi havia llibres. Llibre antic. Llibre d'aquest que l'has de tractar, Llibre que ja ho veureu, es Vull dir, desfà de només mirar-lo. sí, de paper finet. Vull dir que... Bueno, finet perquè han passat els anys. Però és que és del 1881. Bueno, imprès el 1878. Hòstia, tu. Nosaltres que anem de moderns, anem de millennials i... Quan hi ha el terme Sí, però millennial el- ja va a la baixa, clarament. El paper sempre mola. Jo no m'he comprat mai encara un e-book. No, ho sento molt per la teva... Bueno, per la meva indústria... què? Per la indústria... De Com es e-books. diu? La indústria d'e-books. Bueno, No sé. Els anem per artesans feina. que Anem per fan feina. e-books, pobres. Sí, pobrets. Estan morint perquè la gent no vol. No precisament perquè jo no compro e-books, es moren, també t'ho dic. No, home, Pobres no artesans no de s'ha de l'e-book. comprar e-book. Compreu paper. Llibres. Llibres. A la llama. Però us preguntareu per què he portat llibres. Doncs perquè parlem... No té res a veure, però bueno. Parlem de... Tradwife. Una tradwife, de l'anglès esposa tradicional, és una dona que prefereix tenir un paper tradicional en el matrimoni. Això pot implicar deixar carreres professionals o aficions per centrar-se en les seves famílies, marits i en la criança dels fills. Acostumen a estar d'acord amb afirmacions com el lloc d'una dona és a casa. El moviment és força present a xarxes socials com Instagram i YouTube i sovint té vincles amb col·lectius d'extrema dreta i nacionalisme blanc. Evidentment, rebutgen molts dels preceptes del feminisme i accepten que el marit sigui la figura dominant a la llar. Què us sembla? Sorpresa, Stratwife? sorprenent, aquesta, la declaració Sí, de que s'associa A l'extrema dreta, bueno... Havíeu sentit a No ens ho parlar de esperàvem. Tradwives? La veritat és que no, Jo sí, perquè m'ho has perquè havíem de explicat tu, preparar aquest segurament. programa, però jo he fet com Sí. que no. Com que Joder, no. Gemma. Joder, Has Carlos, de però mantenir la avisa. ficció. Avisa. No, No, la veritat però- és que no, i m'ha sorprès també això que deies de que tingui presència a les xarxes socials, xarxes. perquè, a veure, jo dintre del meu cercle d'amics No hi ha ningú tradwives. utilitza el hashtag tradwife. Menys mal. Però ara, o sigui, ara, a veure, quan va sortir Instagram, YouTube, tot això, va ressorgir el moviment aquest de les Tradwives. Vale. I és bàsicament dones... Ressorgir, bueno, ha seguit des dels inicis Sí, dels temps. però no tan bèstia com això. O sigui, això havia estat des dels 60 així fins als 80, i llavors ja va No, a veure, començar això moments ha estat feministes. sempre, però no s'ha reivindicat. Exacte. No? Perquè això, la novetat és com la gent que reivindica... No, jo quiero ser rancio. És jo, que ara jo s'ha de vull- reivindicar tot. A veure... Posar un hashtag, Ja. si no, no existeix la existeixes. lluita. O sigui, però quina... És que, bueno... És que a mi aquestes coses em posen molt negre, perquè cal donar-li veu a això. Però és que es donen Si veu... s'està intentant lluitar contra això, sempre... O sigui, el feminisme ja acull aquella gent... O sigui, el feminisme el que diu és fes el que vulguis amb la teva puta vida. Però... I ningú té dret a dir-te què has de fer i què no, però de la mateixa manera que jo no et puc dir no siguis una tradwife, tu no em pots dir no siguis una hippie. O no et depilis, o aquestes coses, però em refereixo que s'està intentant lluitar contra això perquè és masclista i tot, i se li està donant veu a un clar, altre moviment però és, d'extrema dreta. Però és voluntàriament. I és Però, com... Puta sí, Espanya. el tema és que als Estats Units està molt relacionat doncs, amb votants de Trump i els rednecks de tota la vida, no? Però al Regne Unit
són simplement dones que reivindiquen com quan el Regne Unit era un imperi i era com tot era molt tranquil. A ver, senyora. Literalment diuen podies deixar la porta oberta a la nit i no passava res, no? Quan era com totes les colònies. Llavors, són dones Quan eren feixistes. No, Bueno, una mica. però són dones poco- això, com que molt de l'etiqueta anglesa, de prendre el te a les 5 i quedar per fer tea parties i tenir la bandera i la reina penjada a la paret. Són dones molt... D'ordre. Cargues. D'ordre I patriotes. I bueno, però és això. Però és que ser patriota no vol dir ser retrògrada. No, clar que no, però en el seu cas sí. Anava a dir. Però això, si ho reivindiquen elles, en plan, jo vull ser això, Clar. oye, cadascú, hi ha gent que es droga, saps? És pitjor drogar-se. No tens la Pues casa tan drogar. neta. Peor eso que morirse, no? No cuines tan bé, potser, si et drogues. Però si tu vols reivindicar l'amargar-te la vida, endavant. Nosaltres des d'aquí Pa'lante. també... El Si vols un problema, ranci... el problema de la reivindicació és Sí. que... O sigui, elles diuen... Sempre hi ha un problema. Però... Elles diuen que elles són les veritables feministes. Aquí. Aquí és on volia arribar jo. Aquí hi ha la imposició. Perquè han o el- escollit no treballar. O sigui, és decisió seva. Vale? Però és molt discutible aquest tema doncs perquè o sigui, l'autèntic feminisme o sigui, reivindica que la dona faci el que vulgui, no? Però en el seu cas o sigui, diuen que els marits sempre han de ser el primer si voleu un matrimoni feliç. O sigui, que entra dintre el No seria masclisme. massa igualitari. Ui! No, però aquí entrem Sí, en... clar, no pots ser una tradwife si no poses per davant teu el teu marit. I llavors això ja no és feminisme. No. És Clar. com lo contrari. I també el seu feminisme depèn de que el seu marit guanyi prou diners per mantenir-los els dos. És que... Llavors ja això, o sigui, cada cop és menys feminista. Clar, no? també sempre s'ha dit que el fet de que una dona pugui ser... com es diu ama de casa en català? Mestressa de casa. Mestressa. Perdó, Que perdó. maco, mestressa. Mestressa de casa és que l'home s'ho pogués permetre tot, no? Que l'home guanyés prou per mantenir tota la família. Llavors, ser tradwife, bueno, a lo millor no tothom s'ho pot permetre avui en dia. No, evidentment. Clar, això, totes les pel·lícules Jo, si jo dels estigués anys casada 60... i els dos cobréssim la merda que cobro jo, ja et dic jo que jo tradwife, no, eh? No donaria per tradwife, No, no, no. costa molt de mantenir. No, no. Tradwife. Perquè tradwife implica sovint criatures, també. Vull dir que... Sí, no, i a més bastant. moltes. O sigui, Uix. com més millor, diguem, 4, 5, no? Pensava que diries 10. Una mica opus, també, això. Això anava a dir. Sí, no, i també es basen molt en la religió, són tradicionals, però en tot, diguem. Joder, és que, bueno, ho estàs pintant de putíssima mare, tu. Això hi ha molts documentals Molaria i moltes tradwife, coses. però ja anar a l'extrem i anar a les coves, saps? O sigui, Tradwife del tradwife, paleolític, no? Sí, que... Bueno, una mica més extrem és el fet de tenir moltes dones, ja també esto és de antes. Això és... I a la vegada poliamor. Ojo! Ojo! Que difícil és. Ep, Que Que és difícil desastre. és. És No es pot ser difícil. modern, eh? És difícil. Però els documentals, jo n'he vist dos, un parell, i Sí, un s'ha és una... documentat, sí. Avui Sí, s'ha- sí. avui s'ha documentat. N'hi ha un molt interessant. Més que cap altre Més que cap altre episodi programa. que haguem fet, sí. No, però la BBC va entrevistar la que és la tradwife de referència al Regne Unit, que es diu Miss Alina Kate Petit, ¿vale? Que és Té nom de té una pija. web... És que és una pija. Té nom de una pija. Sap el que és una web? O sigui, té Sap internet que és una web? tan O és trat tan- que és. Sí, no, té una web que es diu Darling Academy, Ui, que sortirem bàsicament... pústules, avui d'aquí. Bàsicament escriu articles i Ah, però fa sap llibres. escriure? Sí, no, home, això és poc feminista. Fa llibres, ha fet Perquè dos... ella és superfeminista, no? I jo no. Clar, no, ella ha fet dos llibres, vale? Primer va treure'n un... No, primer va treure'n un que era English Etiquette, o al revés, no sé quin ordre tenen, També però diré English una cosa, Etiquette. té temps d'escriure llibres, que és la otra. Sí, Al ser una mantenida. però tu la veus treballar molt. De fet, mentre l'estan entrevistant, està planxant les camises joder. del seu marit. M'encanta. És boníssima la imatge, amb la bandera Fa anglesa darrere. staging. Sí, però és molt és divertit, però a la vegada trist. Però es diu English Etiquette, the motivation behind the manners. És com justifica perquè ella reivindica això, ser un anglès clàssic. I després l'altra, que és la que... I ètica, o sigui, es refereix a anar elegant. No, com d'etiqueta, de protocol. Educació, Vale, protocol, vale. sí. Sí.
I llavors n'hi ha un altre que és Ladies Like Us, a Modern Girl's Guide to Self-Discovery, Self-Confidence and Love, que aquí bàsicament explica què és ser una tradwife. O sigui, per què ha triat això. Pues va fer viral un vídeo seu que explica per què, que dura com 40 minuts, que no l'he vist, que explica 5 raons per la qual és una tradwife. I llavors, clar, però és... Amb 5 raons fa un llibre, eh? Bueno. No, això és un vídeo. Després va fer un llibre. Perdó, no estava escoltant. No estava escoltant. No, clarament Suspendida. no. Però és curiós, perquè o sigui, la dona està molt convençuda de que el seu marit és important, bueno, quan es desperta li ha de preparar l'esmorzar... Sí. M'estic marejant. Què us sembla com es deia? Alina Kate Petit. Bueno, el que dèiem, té nom de pija. Sí, té un canal de YouTube que penja els seus vídeos i un canal d'Instagram que penja receptes i coses. Clar, el novedós és que sigui ara i sigui després de tot el que ha costat. De totes les putes lluites aquí, me cau un satanàs. Perquè em dius fa temps, i per això tenim els llibres antics, que m'agradaria recuperar. Això ho trauré ara. Vale. Pues fa temps era com normal i hi havia assignatures per dones i no sé com es deia l'assignatura aquesta de... Bueno, feies cosies, cuinaves... De coses per a mujeres i de cuidar de la casa, i era lo normal i s'ensenyava. La cosa és que després d'una revolució, després de totes les lluites, ara, de cop hi ha una persona que ho reivindica... Reivindiquen, o sigui, tot el moviment... Des d'aquí salutacions. Sí, segur que ens escolta la senyora Petit. Però aquest moviment de tradwives es basa en un llibre del 1963 que es diu Fascinating Womanhood. Em pensava que era el que havies portat i no és aquest, em sap greu. Però és com la Bíblia. No, perquè s'han fet més de 2 milions de còpies. És un llibre que té més de 500 pàgines. Jo me l'he baixat il·legalment. Que fuerte. I n'he tret algunes cites, perquè són molt interessants. Això és com si féssim el treball de recerca, al final de tot, això és la bibliografia, no? Les referències. Aquí ja tinc molts llibres. Etol, vinga. Potser marc teòric, seria? Marc teòric? No ho sé. Marc teòric, bueno, sí. Per exemple, recordeu que per naturalesa no sou capaces. Si teniu alguna capacitat masculina, les heu adquirit de manera antinatural. Déu no va crear dona per a les extenuants responsabilitats masculines. Això l'any 63. M'està pujant la febre, us ho dic de veritat. Tampoc fa tantíssim. És que abans anava a dir-te lo de les lluites i tot, és que és de fa relativament poc. És que mentre ho estàveu dient, lo de les assignatures del col·le i això, m'ha vingut al cap, perquè jo durant el confinament vaig veure Sakura, la caçadora de cartes, un altre cop, perquè està a Netflix, en català estava? No ho sé. Toni Monsó va dient que sí. Dóna fe. Està en català a Netflix, oi? Sí, efectivament. Pots cridar algú. Sí. Gràcies. I a Sakura, la caçadora de cartes, al col·le, perquè van al col·le, perquè tenen 12 anys, fan classes de cuina i de cosir, de no sé què, i quina... Costa, Sí, de costura, d'aquestes coses, no? I això, és que m'està pujant la febre. Tu, Gemma, vols tenir una carrera professional? Digue'm? Tu vols tenir una carrera professional, és una persona d'èxit? Sí, en això estic. Doncs una de les amenaces més importants per la posició de prioritat del vostre marit seria si seguís una carrera amb serietat. O sigui, si tu seguissis una carrera amb serietat. Si finalment arribeu a un cim de l'èxit, l'observaria i el faria sentir sense importància. Per tant, t'has de quedar en segona posició i deixar que ell sigui l'exitós. M'ha agradat molt aquest moment teletienda que has fet amb pregunta incisiva cap a la dona. T'explico jo el que m'importa la posició emocional del meu no marit, de moment. Això m'importa. Emocional, sí. Home, però si jo trobo un marit, ja veurem, que se sent ofès per el meu èxit professional, no serà el meu marit, ja t'ho dic ara, vull dir... I també d'unes declaracions que estic fent avui. Sí, no, però tens dret. Mira, per exemple, una altra que t'agradarà molt. Si les dones continueu... A veure, potser està mal traduït perquè he posat el traductor i ja està. Si les dones continueu exigint la vostra elecció per treballar, trastocareu l'economia d'aquest país, que arribarà el moment en què no tindreu més opció i haureu de treballar. O sigui, si no vols treballar, si no vols acabar ben de treballar, no treballis. Ja està. Una teoria interessant. M'està pujant el licor i ja no entenc algunes coses. És difícil.
Però... Com que sóc una dona, m'ho has d'explicar poquet a També poquet, et Pau. dic que tant de bo, actualment, en una parella només hagués de treballar una persona. Anava a dir-te, Que anava a es podia. dir-te. La cosa és, vale, a mi em semblaria bé això, però que es triï. O sigui, tu o jo. No que sigui per defecte la dona. Sí, no, jo defenso que jo podria ser un mantingut. Tu vols ser un mantingut, jo Carlos. Podria ser un mantingut, Digue'l, jo podria ser tradwife. Trad husband. Però com no es tria i és per defecte, que és l'home qui ha de triomfar. Qui ha de triomfar, qui ha de tenir una carrera exitosa, una carrera laboral exitosa, pues aquí està el tema, Llavors, aquesta dona, que la Helen Andelin, que és la que va escriure aquest llibre, va tenir una filla. Bueno, va tenir molts fills, vale? Però una de les filles, el 2018, va treure... Va tenir tot Flors Mariae. Sí. Va tenir ella, no? És l'origen de Flors Mariae. Hòstia, Flors Com Mariae. una lonxa de queso. Que ara ja no són Flors Mariae, En un perdona. sàndwich Ui, s'han preso. dividit. S'han dividit ara, S'han dividit, Les ojo. Mariae, no, Pop Mariae. No, m'és igual. A mi Bueno, no. la dona aquesta, la Helen Andelin, va tenir diverses filles. Contiene trazas. Així no hi ha qui... I una de les filles, que es diu Dixie Andelin Forsyth, Ara ja m'heu perdut. el 2000 Ai, el licor. 2018, no fa tant, fa molts pocs anys. Fa 2018, tres. depèn, si us esteu escoltant el 2040, fa uns quants anys. Bueno, Què 2018... feu escoltant aquest podcast el 2040? Està absolutament... No és woke ja escoltar-nos. No és woke. Va treure, si la dona aquesta, perquè ja té la seva edat, va treure va revisitar el llibre de la seva mare i va publicar Fascinating Womanhood, que és el títol de l'altre. Una dona que era tradwife i s'avorria a casa, havia de reviure el llibre de sa mare. Bueno, Ahora aún más rancio. Fascinating Womanhood for the Timeless Woman. O sigui, va fer el mateix, però en ampliant-ho. capitalisme. En capitalisme. I llavors ha publicat un altre llibre. modern, entre cometes. Sí, ho ha modernitzat, que vol dir que no, però... Vol dir que no. És un remake. És no? un remake. La imatge és com més nítida, però és la mateixa merda. O sigui, és això Efectivament. que seria un Exactament. remake. Aquest no l'he pogut aconseguir perquè s'ha de comprar i evidentment no em gastaré 3 diners. Però busqueu, des d'aquí recomano un documental de dura uns 18 minuts que es diu Fascinating Womanhood, Reverting Back to Old Traditions. Reverting Back to Old Traditions, pronunciat malament. És un documental d'una fanàtica del llibre original aquest de Fascinating Womanhood i, per tant, de la seva filla també, que... Però l'ha fet ella? O sigui, el punt de vista és... No, és d'una cosa que es diu ella. Trax. És una productora, suposo. Però segueix la dona aquesta com ha aconseguit que la Dixie Andelin, aquesta, la nova, la filla, La nova. li demani ajuda per organitzar el llançament del seu llibre. I llavors ella, que és una tradwife, viatja a casa de la Andelin aquesta, de la Dixie, de la Dixie, no, o sigui, viatja a casa per ajudar-la al llançament del llibre i es veu com dintre el món del masclisme aquest que estan. És molt interessant. Jo la recomano. Què? Flors Mariae. Perquè De cop, m'imaginava totes aquestes persones que anava dient, m'imaginava amb cares de Flors Mariae. I m'ha vingut amén. Sí, amén. Sabeu allò de que tens a tothom del món a 6 trucades? Sí? Doncs jo ara ja tinc les Flors Maria a menys de 6 trucades. Truquem-les ara. No. Ah, No, però... Sí. xasco. Bueno, no ho diré perquè no d'això, però amb 3 trucades segurament les aconseguiria ja. Colin. Ja està, ja he dit. Segurament les ja he dit la contactes dada. per Instagram i és el mateix. No, bueno, ja, però... No, més, que, o sigui, una mica més personal que Instagram. Ah, vale, bueno. O sigui, tu també Ja tens m'he marcat el entorn pegote. Tradwife, També? No. No. És de rebote, és de rebote. És de rebote, vale. Fora dels micros us ho explicaré. Ah, secrets. Secrets. Heu de ser amics problemes nostres primer. per entendre el podcast. A partir d'ara ens inventarem un El llenguatge. contingut extra està fora del podcast. Llavors, jo, com veieu, com hem dit abans, he portat uns llibres molt antics. Sí. Un que es diu Urbanidad en verso para uso de las niñas, por el reverendo Don José Codina. Ui, ¿vale? sempre hi ha d'haver un reverendo. capellà per aquí Un el veig. senyoro. Octava edición de Barcelona, ¿vale? Bueno, hem de dir... Abans tampoc hi havia tants llibres, potser per això es feien més edicions de les No ho sé. merdes aquestes. Però el que és això és bàsicament un llibre supercurt, ¿vale? Que ho regalaven a les nenes, de fet ja en tot de dibuixets. Has dit, perdona, us regalaven a les nenes?
No, que regalaven a les nenes. Bueno, això es pot... Ja ho veurem, potser m'equivoco. Ho ha dit el Pau, per tant, retallarà. Si ho ha dit, que no ho sé, la veritat és que Ho traurà. Ara sortirà un àudio del Pau Bueno, dient, hola, no ho he tret. Hola, no ho he tret. I aquest és l'àudio que faig des del futur mentre edito aquest podcast. Vull desmentir les dures acusacions de la Gemma, que diu que jo vaig dir us regalaven a les nenes i no, vaig dir ho regalaven a les nenes. I vinc aquí per demostrar-ho, perquè tinc aquest poder. Vale? 1, 2, 3. Però el que és això és bàsicament un llibre supercurt, vale? Que ho regalaven a les nenes, ho regalaven a les nenes, ho regalaven... Vale? Desmentit queda, doncs. M'encanta tenir raó, la veritat. Tornem al programa. Això no té cap problema, no? Ho regalaven a les noies, en tot cas. Ho regalaven a les... A les nenes. Bueno, no, a les nenes, de fet, posa niñes. Sí, i llavors és com ser una nena, com comportar-se. Li van regalar a la nena aquesta el 1881. Nieves Montllor, es diu la nena. Des d'aquí, una salutació a una nena del 1881. Jo crec que ja el Covid no l'ha passat. Aquesta nena no ha passat el Covid. I aquest llibre és bàsicament, són versos, són com poemes per explicar com t'has de comportar com a nena. En tenim algun? Vale. Sí, en tenim algun. Per exemple, la Gemma em volia llegir. Llegeix el número 30. Aquí, el número 30. S'han passat el llibre i quasi es desfà el llibre. Sí. Perdó. És molt delicat. A veure. Has de posar veu, és una poesia, ja veuràs que rima. Hi ha un accent. Ànims, tu tira, vinga. Aprended a hacer calceta y otras labores precisas, como el corte de camisas, de vestidos, el coser, bordar de varias especies, el manejo de la plancha y, en fin, todo lo que ensancha la instrucción de la mujer. Això anava... Posa'm aplaudiments. Estem aplaudint el nostre. Aprender a coser. Esteu aplaudint que llegeixo com una puta merda. Sí, Vinga, això és veritat. Però això era... Aprender a Això leer. era un llibre que s'estudiaven les nenes, que devien tenir menys de 10 anys, les nenes. I els hi posaven en vers com que havia d'entrar una mica millor. Adoctrinament de cosir. Sí, i això vull dir, jo he portat aquests llibres perquè bàsicament diuen el mateix que els llibres aquests de l'Stratwise, Vale. Però més fàcil. Epílogo, ¿vale? Llegeixo l'epílogo, que és com el resum del llibre. Venga. La niña buena cristiana, instruida, laboriosa, cortés, discreta y que goza de un sensible corazón, circunstancias atesora tan nobles y relevantes que inspira a sus semejantes aprecio y admiración. Què et sembla? No està mal, o sigui, em sembla bé el que diu, però també es podria aplicar a nens. Sí, clar, exacte. No està malament, són... els valors Ser, estan bé. ser educat, no, com ho deies tu allò? Ui, no ho És sé. Es de bien nacidos, ser agradecidos. Ser agradecidos. Molt bé. Això. Bueno, i aquest llibre, bàsicament, pues, hi ha regles para la conversación, del paseo y otros lugares públicos, del juego, com s'han de comportar. I de cop al final hi ha un apèndice que es diu, pues, apèndice, sobre el modo de trinchar y servir en la mesa. Ojo, Com, ojo. de cop, algo molt precís, que t'expliquen pues, com has de partir el porc, el pollastre, el conejo, la liebre... Bueno, pues, coneixement imprescindible. Ho heu de buscar al YouTube, tutorials de... Mira, això... Ja et deixaré el llibre. Tutorials de com partir coses. Però si tu ets el repartidor Sí, aquànic, però Carlos. a vegades hi ha coses... És que em va passar aquest estiu, que no sabia com partir un pop. No sabia quina part es menjava del pop, no sabia si es menjava tot, i vaig haver de buscar a YouTube. No sé si pop es contempla en aquest llibre. No sé, ja ho buscarem. No, però ara m'ha vingut una dada de la meva família, que a lo millor es pot aplicar més gent, a veure si us sona això, però a casa meva, tot i que sempre hem sigut bastant wokes, en aquest sentit, a Escolteu casa el meva... programa anterior. Sí, el primer a ser servit a la taula sempre era el meu avi. I després el meu pare, que era, o sigui... Com el cap de la família. Bueno, era el sogre... O sigui, això és que no servien ells. No. I el meu avi no sabia fer-se ni un nou ferrat. I segurament es seia al cap de la taula. Així, però jo també m'asseia al cap de la taula, per l'altra banda, jo era la petita, diguéssim. Era com... Però, bueno, bàsicament jo era l'última també a rebre el plat, és a dir,
per ordre de taula ja anava bé, però... Després passava l'ordre d'edat, també, no? Clar, però era això, era el meu avi, després el meu pare, que era el sogre, o sigui que no era el de la família, però era el marit de ma mare, que era la més gran de la família. Llavors, bueno... Jo ara m'estava imaginant com era a casa meva i és bastant caòtic. És en plan, bueno, primer tu ¿quién quiere plato? sí. I, o sigui, hi havia algun moment que potser s'avançava algú i es deia, no, que no s'ha servit a... No, com anava? l'únic que sí que hi havia era que era el primer a ser servit, però el primer a qui li deien espera't, que tothom tingui plat. Però també el meu avi, que no tenia freno, el senyor. Una mica d'imposició. Sí, bueno, era com un poco por ti y otro poco para mí. Jo por ti, tu por mi, no? La Rosalía. Sí, traca-tra. Però sí, era això, i em va fer gràcia, no?, que és com una cosa... En cap moment se'm va dir a mi, nena, aquí el primer a ser servit és el teu avi, però perquè ja ho teníeu interioritzat, no? Sí. No, sí, jo crec recordar que a casa meva també, però fa temps ja i no me'n recordo. Bueno, he mentit, he dit que jo era l'última, no, la meva àvia era l'última, clar, quan servia. La que servia, no? Bueno, de cop un gos. Sí. Ens ataquen. De cop un gos. Està dins de la... Està dins de la botiga, sí. Però bueno, i he portat... Podcast Verité. Acabem amb un llibre que n'hem parlat alguna vegada, no en aquest podcast. De fet, tot el que fem nosaltres a la ràdio, quan ens deixen, acaba sortint cortesia i buen tono, ens agrada. Sí, és un llibre preciós, ara no sé de quin any és, però cortesia y buen tono, breves indicaciones para alternar en la buena sociedad por la Condesa de Collalto. La Condesa de Collalto, hombre. Condesa de Collalto. Posa't, ara no, perquè no ho farem, però quan editis, Pau, posa't eco, quan llegeixis això, que sempre ens queda bé posar eco. Pobre. Sí, bueno, no trobo l'any, no posa l'any, no és tan difícil. En tot cas, hi ha un capítol, o sigui, aquest llibre et diu com t'has de comportar, bàsicament, i així il·lustrarem els nostres oïdors com s'han de comportar. Oïdors. Jo he buscat... Oïdors. No, es pot dir oïdors. No, no es pot, no es pot. Sí. Ui. Hi ha un capítol que és La casada joven. Que és, bueno, i llavors t'explica algunes coses que has de fer quan ets casada joven. I he seleccionat un tros. És una mica... O sigui, jo aniré fent, però anem comentant. Per exemple, una señora casada, joven y linda, no debe permitir en absoluto que le acompañe por la calle ningún hombre que no sea su marido, su padre o su hermano. ¿Vale? Bueno. Tampoco dejará que nadie le hable en la calle. Y si, estando ausente su marido, de casa, diguem, se presentara algún hombre en su casa con la pretensión de ser recibido, se negará en redondo a verle. Si algú ve a casa teva, suposo que és amb la pretensió de que lo reciba alguien, dic jo, a no sé que sigui un lladre. Pues no, això és important. Això, o sigui, si ve un home, heu de fer això. A lo sumo... O sigui, això es carrega tots els arguments de pel·lis porno, perquè acostumen a ser així. Efectivament. Se presenta alguien... El lampista ja no pot entrar. El lampista no pot entrar. A lo sumo, por medio del criado... Es que, clar, le hará decir que... Clar, fan trampa. On està l'Anthony? Clar, le hará decir que vuelva cuando pueda recibirle su esposo. O sigui, que s'espere. Perquè ella és I manca. el criador, si és home, què? Ah, bueno, però es coneixen, no és Clar, visita... no, però el criado ja està per això, no? Vull dir, no. El criado està allà, però li paguen per estar allà, per tant, pot fer el que vulgui. La razón es bien sencilla. Sencilla. El que llama a su puerta puede ser uno de esos pretendientes que no les faltan nunca a las mujeres bonitas. Y no es conveniente que se exponga a oír declaraciones que no han de ser gratas a sus oídos. ¿Cómo se las compondrá para evitar el riesgo que implica una pasión inspirada a un hombre vehemente? Clar, home, és que una dona no es pot controlar, no? Clar. No pot dir que no. Si su marido no es celoso, bueno, puede perfectamente confiarse a él y pedirle que sin dar publicidad al hecho ni exponerse a un lance de honor, se encargue de desengañar al pretendiente de modo que no insista en sus ideas, que li trenqui la cara, bàsicament. Bueno, al cor. M'agrada eufemisme de, bueno, vas a desistir de tus ideas perquè et trenco la cara. Efectivament. Pero si el esposo está aquejado de la pasión de los celos, entonces no le comunicará la menor palabra acerca de la aventura que le trae a mal traer.
Maco. Molt maco, molt maco. Sí que si és gelós no li diguis, perquè, home, encara... Tens un pretendent, prendrem mal. no? Doncs mira, amb aquest consell a la societat m'agradaria un podcast molt de consells antics. Només de cortesia i Anava a ventó, no? comentar, però he vist l'estona que portem gravant i no em deixareu. Comenta, no passa res. És que no sé què dir. Bueno, joder, pues per dir això... Pues vaya merda de comentaris, Emma. És que, bueno, clar, a veure, no. Això és de que no fa sé molts què- anys. És de fa Real. anys, gràcies a Déu. Sí, però clar, l'Stratwife en què es basen? En És això. que aquest és el meu problema de tot el podcast, que hi ha dones que defensen això encara. I és com... Bueno, a lo millor és que ja els hi... O sigui, és això, no han de treballar, si poden. És com, es viu de puta... A veure, jo si el meu braguetazo també em mantingués, doncs de puta mare. De cop saps? es carrega tot el discurs feminista, de cop en el minuto final, No, cortesia però i buen podcast. Jo he decidit no treballar. Però conscientment. Però això és el que diuen Perquè les elles. altres dones puguin treballar. No, és broma, però a veure, òbviament, clar, ningú vol treballar en aquesta vida, però és això, Però és no? És com empoderant, que no? ja els hi va bé i, bueno, doncs ja està, no? S'adhereixen Com una a això. una Però és per això, alliberada, perquè no han hagut de és una lluitar. alliberada sindical, però del feminisme, saps? O sigui, que rep els diners d'un home, però per reivindicar el feminisme. És una Clar, mica contradictori. A tiempo completo, no? És aquest el meu problema, que és molt contradictori tot el moviment aquest i és, bueno, en fi. Doncs sí, Bueno, contradictori Tradwives. amb els meus ideals, però vaja. No sigueu Tradwives, o Sisplau. sigueu... És que jo no sé, ja. No sé, perquè jo, saps? Vull dir que cadascú sigui el que vulgui. És el que hem dit al principi. Feu el que us surti a la pepitilla i ja està. Però deixeu-nos els altres, que fem el que ens surt de la pepitilla. Nosaltres. No, però no sigueu Tradwives. Treballeu No, tots ja. i punto. I ja Sí. està. Munteu un grup, Hem d'aixecar el un país. grup amb les vostres germanes i digueu-vos Flors Maria. És una bona opció, també. Pop Maria, cap això. I amb això acabem.